meva opinió és que si aquesta taula s'estableix sense que hi hagi una directa afirmació de Catalunya cap a la seva independència, la Unió Europea no intervendrà. Ara, si Catalunya fa una pressió perquè hi ha hagut una consulta, perquè hi ha hagut una declaració unilateral, etc., aleshores és possible que la Unió Europea vulgui intervenir i fer un arbitratge amb una cosa que ja està decidida d'alguna manera. Jo crec que aquí cal diferenciar que hi ha diferents fases, que hi ha com tres grans fases, una fase de la consulta, una fase de la negociació i una fase després del moment en què Catalunya eventualment es declari allò independent. En aquest moment és el moment que podem esperar una resposta pragmàtica per part de la Unió Europea. La Unió Europea actua amb pragmatisme quan té davant seu un escenari concret, un problema concret, i aleshores és extremadament pragmàtica i té moltíssims exemples de solucions pragmàtiques que ha hagut d'anar aprenent en el moment en què s'ha enfrontat amb un problema. Però aquest encara no es considera que sigui el moment. Una mica tenir en compte les diferents fases i aquí moments ajuda a entendre quan la Unió Europea pot intervenir, què pot arribar a fer i en quin moment sí que pot adoptar, que seria en aquest cas el Consell Europeu que adoptaria una decisió per consens, una mica fixant quina manera seria l'ingrés de Catalunya a la Unió Europea. And one of these possibilities could be a reverse Cyprus assumption, starting from the assessment that Catalonia is not a normal classical applicant country, but because a traditional normal applicant country which wants to join the EU from outside has to run through a lengthy and difficult process of adaptation and especially of adopting and implementing EU law. Catalonia has the 100% of the EU acquis, and for many years it is also applied and implemented.